És la plana cultivada la més alta d'Europa. Tens altres països, tenen bestiar i això, més cultivada, patanes i cereals i tot el que vulguis, som els més alts d'Europa. C'est un pays froid. Dans les vieux livres de géographie, on disait la petite Sibérie. Una terra com de ningú, abandonada de la mà de Déu. Els joves no s'hi haurien estat. Si hagués persegut res, els joves marxaven cap a la vila. Il faut aimer un peu l'isolement pour un jeune qui peut être un peu difficile, quoi. Una comarca llunyana, desconeguda per bona part dels catalans del sud. Tot és bonic, és preservat, però això és amb una visió més aviat d'una persona que hi puja de quan en quan. Ara, hi viure a l'any te canvia la cosa completament. Capcir és muntanya i és paradoxal perquè és una plana. Capcir és plana, però és un altiplà, podríem dir. És un altiplà i amb un clima molt diferent del de Cerdanya. Són països realment diferenciats del punt de vista climàtic, del punt de vista també, crec, de la mentalitat de la gent. Les terres poblades més altes i fredes de Catalunya. Terres inhòspites, que no s'hi anava, que se'n fugia. Jo recordo haver viscut al final dels anys 1990 unes temperatures de menys 12 al migdia durant 3 setmanes, al mes de febrer, i això són temperatures normals i corrent, podríem dir, pel país. És un territori molt humit, exposat en els vents del nord i en el qual tradicionalment el modus vivendi era la pagesia, l'agricultura i la ramaderia. És un platel d'altitud. Segur que un platel així s'atrapa pas a per tot, aquí a 1500 metres d'altitud. Doncs aquí la vida d'un paisan és una vida que sempre ha estat ruda, perquè aquí podien treballar del mes de maig fins al mes d'octubre. Hi havia els vells aquí deien a tots anys cal que tot sigui de dins, perquè això volia dir que tots anys hi podia anar nevada i que mai més se podia passar un mes sortir de fora de l'hivern. Aquí nevava el mes de novembre, octubre, i fins allà el mes de maig i vineu. Una nit aquí em va caure de 8 hores a 6 hores de matí, 3 metres. Neu rodona dalt tranduna. Això vol dir que quan comença de nevar de neu rodona, vol dir que fotrà per posar una nevada important. El nom mateix de la neu t'explica la neu com és. La neu rodona és perquè és rodona i el matacabres és el que et pica el nas aquí quan t'acaba el nas i la neu polvorina és aquesta neu que sembla, aquesta que aquí diem neu de cinema. Aquesta neu que és fina, lleugera com tot això. Passes aquí damunt i se'n va així davant de tu, dels teus peus. I la neu grassa és aquesta que s'encasta per tot. Per la gent que ens estem al país, hi ha pescat neu que valia res. Al matí que li pelapes a fer anar a veure la ribera, ni per l'aigua ni res, com hi ha avui,
Anem a la gent, nosaltres que li anar a l'aigua a la ribera, per cuinar, i per tot, I ningú era per malalt, avui poden preservar el cul de la cadira que ja són malalts. Una vegada van restar un mes trencats. La ruta estava trencada, res no passava, un mes. Baixaven uns paquets de neu que feia por. La gent sortim per les finestres, sortim per la porta amb els esquís a sau. Nosaltres, joves, anaven a cercar el metge a Montlluís. Montlluís hi ha 20 quilòmetres, 20 fa 40, Un cap de casa agafava un parell d'esquisos i agafava el parell d'esquisos pel metge. Anaven a Montlluís, l'anaven a buscar, tornaven al poble. El metge veia la persona, li recetava les medicines, se'l tornava a acompanyar a Montlluís, s'aprenia les medicines i se'n tornaven cap al poble. La persona tenia el gust de morir 5 o 6 vegades, si volgués. Il y avait 6 mois d'hiver pratiquement. Les gens vivaient à ce qu'on appelle autarcie, c'est-à-dire ils vivaient de ce qu'ils produisaient. Tout le monde avait 2 ou 3 vaches qui servaient pour travailler, labourer. A l'estiu, tradicionalment, les vaques anaven a la muntanya, hi havia dues raons. La primera és que te'ls sorties de casa, et quedava més menjar a casa, per les de casa i per fer més herba. I la segona, aprofitaven la muntanya. Així, en 5 mesos ja no tens les vaques, aquestes vaques ja no les tens a casa. Quan se ve mig juliol ens anem a Vall de Galba, perquè és més alt, l'herba és més tendra i esturbiem aquesta banda. D'una banda tenim obligació d'anar-hi per conservar els drets d'anar-hi i de l'altra és també per esturbiar el menjar d'aquesta banda. Després a la tardor, quan venen, tenen el menjar que torna a créixer. Era penible tot això, era el treball, hi havia persones i hi havia per res, Tot sortia de la força del braç, És a dir, vivien de poca cosa esperents, perquè el país era pobre, cap mena, De tot el que et era igual, Els que tenien fedes anaven a agradar de temps en temps al ramat. I a l'hivern, a l'estiu, anaven a l'abdar. Anàvem pas gaire ni a la Buixerí ni tot això. La gent se feien venir pollets i llepins i tot per menjar. Vivint d'això, al matí s'aixecaven, posaven una mica de menjar a les vaques, i d'aquí, a Munyo. Quan nosaltres mataven els porcs, hi havia els veïns que venien un o dos a ens ajudar. I menjaven tots a la mateixa taula, a la nit. Posien salsitxots i botifarra i tot el que calia. A l'estiu tenien un cambajú de 20 quilos. Peus de porc, les orelles i la ventresca. Els ossis d'esquena. Els ossis d'esquena. I botifarres. Que havien posat a salar i que pres tenint per l'any. I la sossissa també la posaven a l'oli, Oui, la facin secar, també seca com ara. Tenint el carniet, tenint una peça més fresca i guardaven la carn aquí. El Capcir és l'alta vall de l'Auda, és a dir, que el lligam potser més natural, podríem dir, geogràficament natural, és cap a baix, és a través de la vall de l'Auda. I doncs l'influència occitana aquí ha estat molt forta. El catxinès és català i occitan. L'agrupament dels dos fa el català de... Ho barregen tots, no hi ha perquè llengua de cocal. El capcinès, si vols, és una sota variant dialectal del català septentrional. És un català amb molts girs occitans, amb molts occitanismes. Cada vilatge té qualque mot que canvien de la vora.
que siguem a tamar els angles o el que sigui. Parlen per que nosaltres els angles, Meu home, han de baixar. Fins als anys 70-75, quan hi havia encara aquesta activitat de vida, que les cases eren obertes, que hi havia totes les famílies, etc., el capcinès era la llengua, podríem dir, parlada entre tots. N'hi ha que se van morir parlant el català, dels vells que jo som coneixit, que parlaven pas mai el francès, mai. I après s'ha perdut a poc a poc, és pas perquè la gent han pas més volgut parlar català, és perquè han pas més pogut. Els que s'anaren a escola, com les meves filles o com d'altres, arribaren amb el francès. És en aquell moment que el francès se va instal·lar aquí. Naturalment se parlava que català. Jo, quan vaig a l'escola, coneixia els 3 mots de francès. Bonjour, merci, i després en coneixia un altre. Perquè quan venia les meves ties o quan venia amics dels meus parents, calia dir bonjour, quan veus. Perquè de cosa li responia mal, perquè parlava en català i no ho comprenia pas. L'instituteur, quand il est arrivé, il a fait le tour des familles pour leur dire « Vous parlez français aux enfants et pas catalan ». Voilà. Bon, mais c'était vraiment catalan parce que lui, s'il rencontrait mes grands-parents, parlava el català. Els hi posaven una pedra dins de la mà, quan parlaven en el català, i se la passaven de l'un a l'altre, i el que entrava après dins de la sala de classe amb la pedra tenia una punició. Una punició o linyes o a la nit que li restava a l'escola, o a la recreació. Amb l'arribada, podríem dir, de l'activitat moderna, els lleures d'estiu, l'atracció per la muntanya, l'excursionisme, tot el que vulguis, i l'arribada de gent de fora, ha fet que de mica en mica aquesta llengua s'ha anat retractant en el si mateix de les cases de manera molt familiar, de manera molt íntima. Moi, j'ai appris le catalan au lycée et au collège pendant quelques années, mais c'est vrai qu'on a plus d'occasion un peu à le parler avec les touristes qui viennent ici, mais entre nous, les gens, ils parlent, ceux de ma génération, ils parlent pas catalan, on n'a jamais trop parlé catalan ensemble. Era mal vist, això de parlar català. Doncs tota aquesta generació ja no l'han parlat. I els vells, malauradament, en un moment donat, els vells s'acaben, i el català s'acaba amb els vells. És així, hi ha coses que s'acaben i que no pots tornar a posar en bandar, tornar a posar en ruta, si és acabat, és acabat. L'església més antiga, evidentment, és Santa Maria de Formigueres, que és una de les més antigues de Catalunya. Puisqu'on a l'acte de consécration de cette église qui est de 873, qui est l'acte fondateur de cette église et qui réunit notamment, qui est notamment signé par le comte Guifré El Pelouse. Et elle inaugure la carte de christianisation du Cap-Cyr. Sans le péché originel. Anaven a la capella a Vilanova a peu, i bé anaven a peu per la fête de Dieu.
Partien d'aquí i tot el camí cantaven amb atrapeus, Era una festa per la veïnada. Cantaven cantiques, Pitié mon Dieu, coses així. Tot el vilatge hi anava, presque. O a una missa, com se fa encara, Hi havia cops que s'hi menjava. Cada un se portava el seu menjar. Feien la missa i després feien el rapell. Tothom s'emportava el sac amb el menjar, se'l regalaven. Quan se n'anaven de Vilanova cantaven Adéu-siau Maria. Adéu-siau Maria, Maria, adéu-siau. Era encara que te'n vagi, me'n vagi, te vull sempre estimar. Era guapo aquell cantico. La llegenda diu que hi va haver un toro que anava rascant a la terra a vora d'una font amb insistència. I el bailet de casa es deia que fa aquest brau sempre hi ha en aquesta font. I va anar i cavant la terra va trobar la talla de la Mare de Déu. Ben entès que hi ha aquestes creences que encara continuen. A les cases velles del Capcir encara es fa aquestes pràctiques, podrien dir semireligioses, que de posar encara l'herba de Sant Joan abans que el sol s'aixequi al matí de Sant Joan. La ruda posada a l'entrada amb un voral era una planta que també protegia. O un ramat d'espigues de blat o de forment en algun racó de la casa era una garantia d'èxit econòmic d'aquella casa. Sobre l'any 85 vaig decidir fer una tesi doctoral sobre una disciplina molt desconeguda en aquell moment, que era l'etnobotànica. El fet de voler estudiar la relació de l'home amb la vegetació, amb les plantes del seu voltant. Com es curava la gent abans? Aquesta és la pregunta que fèiem als nostres entrevistats. La renaixaven a queixafú, tot això, i la picaven, tot un altre roc aquí ben picada, i fotien això dins de l'aigua, i feia com una bromera, això disseny, i emborritxava les fruites. És una herba que feia com una petita florota fina, blanca, i prou grossa, i sovint anaven a buscar per les cols. Quan plantava això al peu de les cols, els nens anaven de les cols. És a dir, en aquest món es barregen un seguit d'informacions, diguem-ne, reals, d'uns principis actius d'unes plantes, amb un món mític, mitològic, tot junt. És un pla, una plana que 6 mesos de l'any era coberta de neu, dificultats de comunicació. Això fa que les pors de l'edat mitjana feien part de la vida de tots. Es creia molt a les bruixes, mals esprits, etc. En Capcir, nous avons une particularité des représentations qui sont installées sous les toits, aux poutres qui dépassent du toit. Des visages ou des gueules d'animaux. Ces représentations, ces hommes-morts, comme on les appelait ici, avaient pour fonction de protéger la maison de l'intrusion des mauvaises influences, protéger la maison des sorcières. C'est pour ça qu'on les appelait les hommes-morts et certains les appellent aussi les espentes bruxes. Era molt freqüent en pobles de muntanya que quan anaven mal dades, fos una mala collita, fossin tempestes catastròfiques, fos el que fos, buscaven la bruixa. Al moment de la cacera de bruixes del segle XVII, s'escau que al Capcir hi havia moltes dificultats, famines, epidèmies, i la gent se va deixar enredar per un caçador de bruixes. Jo sé per què teniu aquests problemes, és perquè teniu moltes bruixes en el vostre país. Cette personne
est venue en Cap-Cyr. Elle a été conduite dans plusieurs communes et elle a trouvé une trentaine de soi-disant sorcières, de femmes sorcières. Il n'a pas trouvé de sorciers. Devien ser dones viudes, soles, velles i pobres. Això solia ser el denominador comú de les dones considerades bruixes pels altres veïns. I això va arribar a orelles del bisbe. El capcí era un fet excepcional en el conjunt dels països catalans perquè depenia d'un bisbat no català, del bisbat d'Alet. I va venir el bisbe d'Alet, que li va costar moltíssim arribar fins allà dalt de tot. Va estar una setmana, em sembla, de viatge. Va pujar i va desemmascarar aquest caçador de bruixes amb un sistema molt simple. Li va dir, bé, com tu saps que aquestes dones són bruixes? L'home va dir, bé, tenen una creu al cap. Je dis, bon, d'accord, on va vérifier. Ils ont rasé toutes ces femmes. Et, bien sûr, rien n'a été trouvé, aucun signe n'a été trouvé sur ces personnes. Evidentment, no hi havia cap creu al cap. Si va dir, veus, ets un mentider, i llavors el van condemnar als tribunals eclesiàstics, el van condemnar. Bon, aquí arribem, doncs, al vilatge de Creu. Som al centre del Capcí, al punt el més important. D'aquí se pot veure totes les muntanyes i tots els límits del Capcí. Se veu avall, encara, en barrocs, els camins que van cap a Matamala, el camí que va cap a Vilanova, el camí que va cap a Formigueres. Se comprèn ben bé que aquí era una creu de tots els camins del Capcí. És per això que al Capcí diuen que tots els camins van a Creu i van pas a Roma. Si comencem el més al nord, hi ha Pipladú, Ritort, après en pujant tenim Ral i Udellú, en tornant a pujar tenim Font-rabiosa i Esposulla, tenim Formiguera i Vilanova, après tenim Matamala i tenim els Angles. El Capcí és això, el Capcí. La gent s'havien d'anar molts per anar a guanyar la vida. Hi havia molta gent d'aquí que a l'hivern a les cases quedaven els vells que es quedaven aquí a cuidar la casa, el bestiar i tot això, i joves que podien anaven a fer jornals a la plana, a escorcellar vinyes, a tallar vinya i a fer el que trobaven. Als anys 60, 65, la gent se'n van anar d'aquí. Jo, mon pare, la sola cosa que m'ho sabia dir, tancar l'anar d'aquí perquè aquí te pots després guanyar la vida. Ho va dir a mon germà també, mon germà se'n va anar dins la polissa. I nosaltres aquí, mira, tothom, tots els joves miraven de cercar un emplego que tingués una retreta. Això volia dir que de fer de pagès la retreta n'hi havia pas. Hi ha hagut una immigració ferotge aquí, perquè l'ensenyament havia obert unes portes en tots els sentits. La porta de sortida i la porta d'entrada. Sortida de casa i entrada de l'administració. A la posta, a la SNCF, a la policia, a la gendarmeria, a la duana, i aquí hi havia capzinesos a per tot arreu dins l'administració. Hi havia més capzinesos dins l'administració que no hi havia aquí en Capcí. Els joves se n'aneren, ell el primer, aquí. Clar. I el que vaig restar aquí és aquí, i jo, que vaig fer el cuny, vaig fer un cuny, m'apint. Sí, perquè no tinc que fer com els altres. Tindria millor una retreta que tinc, A quin any tinc la retreta? 55? 53. De Déu.
53 anys varia ser regater. Volem els funcionaris. Ah, bé, s'ho cal guanyar. Tothom hi podia anar perquè el primer hi n'eres pas. Perquè jo m'agradava pas. Et voilà. Le village de Balser, c'est un lieu où, même après l'abandon du site, les habitants des Angles venaient chercher des pierres. Il ne faut pas oublier que toutes ces pierres ont servi de carrière pour les maisons des Angles. Ici, nous sommes vraiment à côté de l'église de l'ancien village de Valser, qui est un village qui s'est construit au Moyen-Âge, qui a été abandonné dans le courant de la fin du Moyen-Âge, au XIVe, XVe, XVIe siècle, et sur lequel nous intervenons depuis une dizaine d'années avec les bénévoles et la commune des Angles. Ce que nous faisons, ce sont des fouilles archéologiques. Et qu'est-ce que nous cherchons? Nous cherchons à comprendre comment vivaient les gens du Moyen-Âge dans un village médiéval de montagne, dans un contexte quand même, dans un climat un peu rude et un paysage assez difficile à exploiter. L'histoire de Valser, elle reflète un phénomène beaucoup plus général qui s'expliquerait par une période assez difficile à la fin du Moyen-Âge, à partir du XIVe siècle, notamment avec la peste de 1348 qui a été très importante, qui a eu des effets très importants sur la population, mais aussi les guerres, les crises et les famines. Et on s'interroge beaucoup sur un phénomène qui est alors un phénomène climatique, qui est une dégradation du climat et qui s'appelle le petit âge glaciaire, qui commence au XIVe siècle et qui peut avoir des effets sur des populations de montagne extrêmement difficiles et qui a peut-être été le coup de grâce à ces communautés qui étaient déjà affaiblies par d'autres crises. El bosc el més guapo del Capcir, la Mata. Hi havia una llenya, arbres guapos, Hi havia molta gent que treballava en el bosc, hi havia 3 o 4 serres en Capcir, que avui n'hi ha pas cap més. Aquell bosc era renomat, us dic, sobretot per la qualitat de fusta. Els fusters de l'època, tothom volia fusta de la Mata per fer finestres, portes i tot el que era de fusta. Taulons, sabeu? De 4 a 5 metres, 3 metres, i tot això enviaven al Senegal. Se feien la reserva abans de l'hivern, anaven al bosc a fer la llenya i tiraven d'aquí tot l'hivern. S'arrecaven, l'esclaven i s'escalfaven amb això. Nosaltres per poder treballar a la serradura teníem d'estocar la fusta tot l'estiu per poder serrar a l'hivern, perquè si no, a l'hivern no podien serrar de la fusta que era gelada. Els nostres parents treballaven de la mateixa manera en 1960 que en 1900. Un pi, quan és mort, se'ls veu, en dediquem a una secalla. I això per s'escalfar és la bona llenya. Per què? Perquè se talla avui i se pot cremar demà. Les secalles, de fet, són aquests arbres, els pins pi-roig, que són morts en peu i que cada poble, cada cap de família tenia dret de poder recuperar per escalfar-se. És un dret que tenen sobre el bosc i d'aquesta manera encara les famílies ben bé de soc arrel, podríem dir, del país, encara continuen a exercir aquest dret, es fan marcar un arbre per guardabosc i se'n van a fer les secalles. Un dels primers tractors que van tenir aquí, a Matamala, van tenir un Dodge amb un sol pistó, que encara marxa, aquest tractor, i devia ser en 55, 56, i quan van tenir aquest tractor, encara arrossegaven la graella de fusta, darrere del tractor. Aquí li cal 4 mesos a la patata. Maig, juny, juliol, agost i collim en setembre. 4 mesos l'ha de venir. Mais la patata s'ha desenvolupat depuis poc temps, que fa
15 anys, 20 anys. Abans es feien patata per la casa. Ne venien 4, poca cosa, què? I ara, ara és un mercat molt bo, Ja que tenen una màquina per la colla, nosaltres, com fem poques, mirem d'ho fer ben fet. Perquè la màquina agafa la patata i agafa els rocs al mateix temps. I la patata pica contra el roc i s'amaca i de dins ben negre. Deu tenir quelcom, perquè tothom vol patata d'aquí, Fa mal a l'esquena i als genolls. Mais bon, fa bé de treballar en ple aire. Aquí tenim una equipa dinàmica. El treball de la terra, pròpiament dit, és tradicional. Nosaltres fem les patanes un any cada 5 anys o 6 anys en una parcel·la, en què hi fem segle o ordi o el que vulguis. Si la parcel·la és massa cansada, hi fem trèfla o herba perquè se reposi 5 o 6 anys per poder tornar a fer. I això no ha canviat. Els prats se daien igual i fem herba com fèiem abans i tot això no ha canviat. Sempre n'hi ha. És un indret d'aquí, tot d'aquí, veus? Són tranquils, Aquí hi ha pas gaire gent que venen aquí dintre, Aquí, a part de ben conèixer, perquè aquí si t'hi deixi te perdràs, Pour les jeunes, c'est difficile de s'engager dans ce métier, je pense. C'est parce que j'ai grandi dedans. Mes grands-parents, ils étaient agriculteurs avec des vaches à viande et des vaches à lait. Donc j'ai connu ça quand j'étais petite. Ma mère, elle me laissait le berceau dans l'étable. Donc j'ai toujours eu ça dans la tête. Après, je me suis formée ensuite et je suis quand même revenue ici parce que c'est mon pays, que c'est ma grand-mère, elle a mis des années à construire tout ça et que je voulais pas aussi le laisser à l'abandon comme ça. Donc voilà, c'est par passion et par connaissance de la valeur des biens et de tout ce que ça implique comme sacrifice pour en arriver à faire des choses comme ça. Aquí tothom era de família ramadera, perquè totes les cases, et dic, totes les cases n'hi havia bestiar. Tothom tenia vaques i tot això. A partir del 20 d'octubre tothom s'ha d'espavilar, la muntanya és acabada, el qui els hi fica s'espavila. I antes ho deien, per Sant Miquel la primera rafacada. I després els vells deien la primera s'ha d'estendre bé per tota la plana i després arriba el bon temps. No cal que s'estengui bé per la plana. I aquest any s'ha estès per la plana cada vegada i de bon temps no en fa. Hem baixat la becada amb més neu que tot això,
un any 50 centímetres de neu. Passem cap a Vallserra, aquí. El bac de Vallserra i les iglesietes de Vallserra i tot això. Aquest vedell ha nascut dins la neu aquest dematí. Té 4 o 5 hores, res més. I així ens baixarà amb botuga i les vaques a peu. Cerfs, biches, faons, sangliers et chevreuils. La seule chose, c'est qu'il ne nous reste pas beaucoup de biches à tirer. Il nous en reste 5. Des cerfs, vous pouvez tous tirer. On n'en tire qu'un par poste, cerfs. Il n'y a pas de souci parce qu'on en a encore un peu, on a presque 11 ou 12. Donc il n'y a pas de problème. Et les chevreuils, c'est pareil. Il m'en reste 2. Donc vous m'avertissez bien à chaque fois quand il y en a un qui est mort. En Cap-Cyr, on peut chasser le cerf, donc un peu de sanglier, le chevreuil, beaucoup. Et puis après, à l'approche, on a un peu d'isard et mouflon aussi. Aujourd'hui, en fait, on fait un secteur qui s'appelle Maneu, c'est l'endroit qui s'appelle comme ça. Donc on a posté tous les gens, et là on a mis, donc on est 3 trackers aujourd'hui, et on pousse le gibier pour qu'il aille vers les postes pour pouvoir éventuellement qu'il les tire. Alors moi, j'ai commencé à l'âge de 16 ans et donc j'ai 51 ans, donc ça fait un petit peu maintenant. Alors oui, on chasse pratiquement toutes les semaines, tous les week-ends. Et derrière, nous on chasse le samedi et le dimanche, parce qu'après on a des gens qui viennent d'un peu de loin, donc on essaye de coupler sur le samedi et le dimanche. Une biche par là, on traverse ces arbres ou par ici peut-être là. Et là, je ne peux pas la retirer. Je ne retire pas parce que du coup, l'angle, je sais pas. Et quand elle repasse ici, là derrière, je la tue là, elle est morte là. Personnellement, j'ai commencé à chasser dès que j'ai pu, c'est-à-dire à l'âge de 16 ans. Et j'ai beaucoup suivi donc, les anciens qui m'ont amené à la chasse à l'isard dans un premier temps, et puis à la chasse du petit gibier, au lièvre, etc. Et bon, ça fait partie de mes passions. La tradition de la chasse en Cap-Cyr, c'était, il y a 40 ans, c'était essentiellement la chasse de l'isard, parce qu'on n'avait pas à ce moment-là de cervidés ou de population suffisamment importante pour chasser. Petit à petit, les populations de cerfs et de biches et de chevreuils se sont installées et progressivement, on a eu des plans de chasse qui sont allés en augmentant et il a fallu s'organiser, bien sûr, pour que
on puisse réguler un petit peu cette population qui, au niveau du monde agricole, était mal supportée. Aquí se'n matava d'aquí l'esquirol, la llebre, el gall i l'isard. El cap que teníem per les vaques marcaven els esquirols. Sentia l'esquirol que gratava, se parava aquí, espiava, tot un cop veies l'esquirol quan anava, el mataves. Ara n'hi ha pas més d'esquirols, ben pocs. En aquell moment n'hi havia de tot, hi havia llebres. S'agafaven boixines, les llebres. L'isard i les llebres i tot el que és llepits, tot el que passava. No, això mai ben petit, mai ben de coses fam, ni de la guerra ni de res. Si ben tingut de què menjar, de què... Cuinar, això cuinaven, feien fricots i tot, perquè tenien carn per això. Ullada, macol. Ullada cada dia. L'ullada era el plat dels pobres. Aquí, abans la gent menjava l'ullada al matí, a l'esmorzar, a dinar, a sopar, menjava l'ullada tot el dia. I l'ullada era una sopa que sempre estava entrant de bull al corn del foc, dins de l'ulla, i era fet amb les coses que tenien aquí. Pots dir, tens raó de dir que a Capcir no hi ha ningú, cap restaurant, que sigui capaç de te fer una ullada. I jo, si la meva dona te fa una ullada, te'n llepràs els morros 4 dies, Oh, si salia, si bon, si bon, És per això que te dic que li he pas posat, perquè costum ben salat als ossos, que només perquè prenguessin un pot de gust, cal esperar de... Cal esperar, ara ha de coure. I la marmita, trufes, cols, un bocí de tall de porc, i voilà. Col nap. Nap i bon. Feien una macol ullada, sí. Posaven un tall de garró, i després a la fi encara picaven un bocí de sagí que li posaven. Una bona ullada ha de ser ben porquejada. Porquejada perquè com més hi ha carn, millor és. Hi ha famílies que m'havien contat que, si eren petits, menjaven aquesta ullada que sempre amb l'olla al foc i que un cop de quan en quan hi posaven 4 cunes a dintre per donar gust i que les cunes a vegades hi quedaven 3 setmanes. Al final era un tall d'elàstic, no hi havia més gust. Pau Sansón era una força de la natura, era un home de convicció, era fart, com a batlle del poble, d'escriure en el registre només les defuncions. Cap casament, cap batejos, i llavors, va dir, hem de trobar una solució per salvar el país. 1851 hi havia en el poble 750 habitants. En 1962 ne quedava que 255 i el batlle, Monsieur Paul Sanson, va dir farem una estació als angles. Sí, ell estava un home eixurit i que volia anar sempre al davant, sempre per basir gros i de cos i tot, i va tentar de llançar aquella estació. Tot va canviar quan se va començar a posar l'estació d'esquís, que se va treballar llavors amb el turisme, i aquí tot va canviar de pressa. La prefectura els va donar l'autorització de fer l'estació d'esquís en 1963
I l'inauguració se va fer el 4 de gener 1964. I després l'estació va valer un munt, perquè la gent tenien terrenys i els van poder vendre. I hi havia que treballaven d'en banco, tenien pallers, que ficaven les vaques, tot això, que em van anar vendur les vaques. Això, feren un apartament. Mentrament al Capcir tothom vivia per allò, Jo me vaig quedar sempre aquí, gràcies a l'estació. Vaig cap als 76 anys. Són el doient de l'escola d'esquís. Ara, veus, som 457 habitants. A l'hivern, quan funciona bé això, hi ha 20.000 persones. Tot és llogat. Si l'estació dels Angles no s'havia fet, formigueres, tot això era perdut, perquè van seguir un poc l'exemple dels Angles. Saps? Formiguera va drobir l'estació, après la Quiana, puis Valador. L'esquí de muntanya de competició es desenvolupa a certes alçades. Parlem aproximadament entre 1.500 i 3.000 metres, fins i tot hi ha curses als Alps que arriben a competir en alguns moments de la cursa a 4.000 metres. La zona del Capcir ens ofereix una gran varietat de terrenys. Tenim zones planes, tenim zones gairebé de mitja muntanya o nòrdiques, que són amb desnivells suaus, i després també tenim el que es podria considerar l'alta muntanya. Són uns 22 esportistes, enguany, que formen part del Centre de Tecnificació d'Esquí de Muntanya de Catalunya, i alguns d'aquests esportistes estan becats amb beques del Consell Català de l'Esport, que els hi permet viure, estudiar i entrenar en aquesta part del Pirineu. I els hi permet seguir un programa més regular i més intensiu a nivell d'entrenament d'esquí de muntanya. Hi ha molts esportistes d'altres federacions i d'altres països que fan estades aquí dalt per aquest lloc, privilegiat, que és el Capcir, per fer aquests entrenaments amb alçada. El fet d'estar entrenant a altitud té moltes adaptacions i millores en el nostre cos i fa que puguem rendir una miqueta millor després en les competicions. Que sempre que vens aquí hi ha molt bona neu, perquè és una zona amb una cara i una orientació que sempre la neu està en molt bona qualitat i hi ha unes baixades molt bones. M'agrada molt la muntanya i aquest és el lloc ideal, idíl·lic per mi, i aquí estic molt feliç, la veritat. I ara, a més som un grup bastant gran de gent que ens agrada el mateix esport i amb la Federació Catalana estem aquí tots i motiva entrenar aquí dalt. Doncs ara treballarem una mica treball de pas patinador, sortirem de 2 en 2, el de davant marca un 2-1, el de darrere l'ha d'imitar. Veure aquests nanos, aquests joves entrenant, millorar i sobretot que estan contents amb el que fan i evidentment poder estudiar i tenir el seu desenvolupament acadèmic i personal és fantàstic. I a mi això em genera una dinàmica amb els joves on hi hagi aquesta part, anem a dir, no sé si és ben bé arrelament, però sí que és una part de lligam o que aprecien el lloc on estan. Les estacions d'esquí tenen un futur problemàtic. Aquest turisme hivernal orientat sobre l'esquí canviarà, això sí. Tot no és fet per fer esquís a la gent. I hi ha per res més. I ara ja diuen que si el temps s'escalfa, prepararan un sistema per fer sempre neu. Pensi que l'estació no s'acabarà, no, perquè hi ha l'evolució, home. Aquí al Capcir, si hi ha pas més el turisme, hi ha pas més ningú. Hasta els pagesos són dependents del turisme. El turisme és molt... D'un dia a l'endemà pot canviar moltes coses. I si no ve més turistes, o si en ve molt menys, què farem? I si el turisme diminua o afluixa molt o dispareix, el país continuarà de viure, tinguis por.
si no haguessin tingut durant tota la història aquesta convicció en la vida, en fer coses per salvar-se, mira, el Capcir no existiria més. Il y a un potentiel qui n'est pas du tout mis en avant ici, parce que ça vaut de l'or. Ici, il y a un cadre de vie qu'on a nulle part ailleurs. Jo del meu jovent, els meus parents, mon pare me va dir aquí no t'hi pots guanyar de vida, has de marxar. I jo som feia el contrari. Jo som dit als meus nens, si voleu viure com cal, esteu-vos aquí. I m'han escoltat. Jo no vaig pas escoltar mon pare, me vaig estar aquí. I els meus nens m'han escoltat, fins que tots dos són aquí.